Hola, jo sóc la Montse, la mare de l'Aleix. I tu qui ets? Aleix. Som de Sant Quirze. El 2012 l'Aleix va patir un accident de moto en el qual doncs, bueno, doncs ha de ser l'hem de cuidar. L'Aleix, com veieu, té tot una cicatriu al cap, bueno, la part dreta és l'afectada, menjava per aquí, ensenyeu l'Aleix? Sí, per aquí, menjava per aquí, portava la tràqueo, però van ser uns mesos molt dolents, però bueno, al final, a base de treballar molt, l'Aleix doncs ara mateix pot posar-se dret, pot caminar algo, menja per la boca, no porta bolquer, i bueno, nosaltres, tota la família estem molt contents. Té una germana també, que bueno, es porten 2 anyets i mig, si tenim. Sí que està embarassada, tenim una nena també. I bueno, com dic, el fet que l'Aleix estigui així després de l'accident, nosaltres la veritat és que estem dintre de la normalitat. I sí, és que futbol, el futbol què? Que és que ell era capità de futbol abans de l'accident, l'últim any, i l'havien operat el mateix any del genoll. Vale? Llavors, els 2 mesos va tenir l'accident. Nosaltres, dintre del que ens va passar, doncs ens ha canviat la vida, això és indiscutible, però bueno, estem molt contents. Nosaltres podem fer una vida normal, no tenim cap problema, oi, Aleix? L'Aleix tampoc no parla, com esteu veient, ell s'ha creat els seus signes, vale? Que bueno, que quan el veus dius, hòstia, no m'entendré, però amb no res, pot, sí, el pots entendre. També va perdre la teva escriptura, vull dir que això ha sigut també un gran problema, perquè clar, ell no pot agafar i escriure amb el mòbil doncs una conversa, sinó frases molt curtetes, oi, Aleix? Però bé, el dia a dia de l'Aleix, com anava dient abans, vam estar un any a la UMA, entre hospitalitzats. Vam fer uns 6 mesos, més o menys, d'ambulatori. Llavors vam sortir d'allà i vam anar a un altre centre en el qual només es feia o logo, o físio, o neuro. Fas les hores que realment tu pots econòmicament pagar. Va estar potser 3 o 4 anys allà. Que ja eren masses anys fent doncs, unes horetes. Llavors tenien que buscar pues algun centre en el qual l'Aleix doncs, pogués estar pues, relacionar-se més amb gent doncs, que ha patit un accident o té un ictus o qualsevol cosa que realment a casa doncs, no poden estar sols. Jo al principi no les tenia totes, perquè clar, jo vaig passar d'estar doncs, les 24 hores amb ell després de l'accident. Doncs quan passa amb els nens a anar a la guarderia o anar al col·le, no? Al principi, doncs que et quedes una miqueta doncs que estàs fent malament. L'Aleix va començar i la veritat és que el dia d'avui no hi ha cap dia que l'Aleix digui que no vol venir. Ve molt, molt content. I aquí doncs fan diferents coses en el qual encara segurament jo no li faria, li fan col·laborar amb moltes coses i a part d'això doncs estan amb més gent. L'Aleix és una persona molt activa, continua sent com abans, encara que estigui amb la cadira. Fa doncs, potser un any i algo, doncs ben pensada que en comptes d'anar amb una cadira que no la pogués portar i que sempre havia de portar jo, vam canviar una cadira d'aquestes automàtiques que per ell, per mi, realment pues, ja ha donat més vidilla, perquè és més autònom. Que el que s'intenta sempre en aquests casos és que sigui el més autònom possible. Quan ell va començar a venir aquí, doncs a mi per una altra part també em va canviar la vida perquè jo tenia més espai de temps.
el que vaig fer és pues, posar-me a treballar. I bueno, el dia d'avui l'Anna ve al centre, jo treballo, llavors quan surt del centre sempre anirem de fer diferents coses, sobretot anar a fer tallats, tallats i... Vull dir que no para a casa. L'accident que vas... Ah, on anem a fer un tallat, diu l'Àlex, que just a davant és on va tenir l'accident. Amb el tema d'amics sí que és veritat que, clar, quan l'Àlex va tenir l'accident, tenia 16 anys, ara farà 25, no calia ell que digués res, sempre normalment li deien, venen a buscar-lo. Clar, què passa? Que és molt normal. El que no està acabant d'estudiar, està treballant, el que no té nòvia, el que no té activitats, moltes coses. Llavors, l'afluència d'amics sí que és veritat que és una de les coses del que potser li faria falta més amistats de les que tenia abans, perquè no deixa de ser pues, un adolescent de 25 anys o adolescent o ja una persona de 25 anys. Sí, ara ho diré. Però bueno, encara es continua veient amb amics, que té molta sort, perquè jo sé molta gent que al cap de l'any ja no té connexió amb els amics, i ell, pues, la veritat és que sí, ja fa potser dues setmanes, vam marxar un cap de setmana amb unes amigues que té, a passar un cap de setmana, i el que sí que és veritat és intentar de que sigui tot com més normal, el que faria ell, pues, si no hi hagués passat l'accident. Porta un tato que posa el barri i que és el que posava a la moto. Realment, encara que la moto l'adhesiu aquest el portava molt abans, és un gran guerrer. és un guerrer, però de dalt a baix. I bueno, ja et dic que sempre mirem de fer pues, moltes coses, vull dir, no parem quiets a casa, encara que siguin a visitar algú, o anar a donar la volta, o el que sigui. Mirem sempre d'estar molt a fora.